encara estem pagant-los. Esta setmana mateixa he fet l'ordre des d'alcaldia de pagar 1.200.000 euros dels solars on se va construir això per part de l'Ajuntament de Vila-real, perquè se va construir però no se li va pagar als propietaris. Per tant, entre la construcció del solar i el que l'Ajuntament ha tingut que pagar anys després per no haver fet bé les coses, estem parlant de més de 5 milions d'euros d'inversió en la que estem molt contents en la ciutat. No mos dol pagar aquests diners, dol que ho tingues que fer després de tants anys, quan hem vist tantes coses fer en este poble mal fetes, però evidentment el que n'hi ha que fer ara és tirar endavant i treballar. Dia que he sigut testic de com s'ha patit en aquesta escola, de les crítiques contínues que han hagut, dels debats en les xarxes socials. Des del primer moment teníem molt clar que no n'hi havia un risc important per a la salut dels xiquets, evidentment, i per a la seguretat. Si l'haguera hagut, no haguera hagut cap xiquet dins d'esta escola, vull que quede meridianament clar, i demostra clarament qui és responsable de vegades en les crítiques i qui no. El que és evident és que sí que no podien viure de la manera que vivien, no? Cada vegada que plovia, en poals, en la talla